Avui parlem de la família Escenes quotidianes. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. A la primera escena veiem una família, un pare i una mare, també amb un nen i una nena, tots 4 asseguts al sofà i llegint llibres. També veiem contes i una joguina a terra amb una catifa i veiem també que van descalços. Darrere, al fons de la imatge, a la dreta, veiem una prestatgeria i al centre quadres. Passem a la segona imatge. Aquí veiem una mare que porta una motxilla i a coll porta el seu fill. També veiem la seva filla, que és rossa i porta un vestit, i al seu costat hi té una bicicleta petita i en tota l'escena entra claror pel finestral. Passem a la tercera escena. Aquí veiem un pare que porta barba, que és amb els seus fills, amb un fill petit, que és el cotxet, i un fill una mica més gran, que té una pilota als peus, i tots passegen pel carrer. A la tercera escena veiem un avi amb la seva neta. Tots dos són a la taula a fora al jardí. L'avi porta ulleres i té els cabells blancs i llegeix el diari. La nena, la seva neta, menja un gelat i sembla que tot plegat succeeix en un dia d'estiu. I l'última escena que veurem és aquesta. Veiem un menjador, veiem la família esmorzant o dinant, veiem també el llum del sostre i, d'altra banda, la llum que entra per la finestra. Al centre de la taula veiem flors, hi ha flors a la taula, i també veiem una cadira buida, que no hi seu ningú. També a la paret, a la dreta, hi ha un quadre. Repassem el vocabulari que hem vist. A la primera escena hem vist la família, el pare, la mare, el nen, la nena, asseguts al sofà, llegint llibres, contes, una joguina, a terra, una catifa, van descalços, una prestatgeria i quadres. Les paraules de la segona escena hem vist la mare, la motxilla, a coll, el seu fill, la seva filla, rossa, un vestit, una bicicleta petita i la claror pel finestral. A la tercera escena, les paraules que hem vist han estat el pare porta barba als seus fills, el fill petit, el cotxet, el fill gran, pilota als peus, passegen al carrer. A la quarta escena hem vist l'avi, la neta, la taula, a fora al jardí, porta ulleres, cabells blancs, llegeix el diari, menja un gelat i dia d'estiu. I a l'última escena hem vist les paraules al menjador, esmorzant o dinant, el llum del sostre, la llum, la finestra, flors a la taula, una cadira buida, ningú i un quadre. Fins aquí les escenes quotidianes d'avui amb el tema de la família. Dona suport al meu canal Català Pràctic subscrivint-te, donant un m'agrada al vídeo. També et pots unir al canal. Aquí sota a la descripció del vídeo hi trobaràs enllaços que et poden interessar. Tinc un grup de WhatsApp Practicar Català i també un curs per a principiants. I si ja tens un nivell de català i el que necessites és parlar més, tinc un club de conversa. Tot això ho trobaràs a sota a la descripció del vídeo. Gràcies per arribar fins aquí. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.